Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut. Aquest és el segon punt de l'ordre del dia de la reunió conjunta entre la secció de Ciències i Tecnologia i de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I una de les nostres activitats és la de sentir un discurs de presentació d'un membre numerari de l'Institut, en aquest cas del doctor Anicet Blanc, que serà presentat pel doctor Joan Jofre. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, president. Hola, bona tarda. M'han demanat que faci una presentació breu. Intentaré acabar amb 5 minuts. No és el meu costum llegir, però des que m'he fet gran llegeixo perquè si no m'enrotllo i duro molt. El doctor Anicet Blanc es va llicenciar i doctorar en Biologia per la Universitat de Barcelona i després d'una estada de 2 anys als Estats Units i un curt pas com a investigador al TSIC, es va incorporar de nou a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, on actualment és catedràtic de Microbiologia. Un clar sentiment de servei públic impregna tota la seva activitat. Així, ha fet i fa moltes activitats de gestió, tant d'aspectes acadèmics, càrrecs diversos a diferents nivells de la Universitat de Barcelona, com de recerca. Per posar un exemple, fou director de la xarxa de referència de biotecnologia de la Generalitat de Catalunya i també de política d'aigües, actualment formant part de diferents comissions nacionals i europees relacionades amb la regulació i gestió de qualitat d'aigua. En general, feines de poca visibilitat, pocs guanys i molta feina. Maria, què hi farem, no? La recerca que ha fet i fa també traspua el mateix sentiment de servei públic, tant en els temes de recerca que ha portat a terme com a l'interès que té per fer-la aplicable i fer-ne la transferència. Per donar-ne un parell d'exemples, és soci fundador i director tècnic d'un spin-off de la Universitat de Barcelona dedicada al disseny i producció de kits de detecció ràpida i de fàcil aplicació de colífags, paràmetre recentment incorporat en moltes regulacions de qualitat d'aigua arreu del món. I també, com un altre exemple, va dedicar molt de temps i esforç en la posada en funcionament d'una plataforma virtual d'accés gratuït, apadrinada, entre d'altres, per l'UNESCO, anomenada Global Water Pathogen Project, pensada i posada en marxa fonamentalment per ajudar científics i gestors d'aigua de països amb rendes baixes. La seva activitat de recerca s'ha centrat en microorganismes relacionats amb l'aigua. No sé si ser originari de les Terres de l'Ebre hi té alguna cosa a veure. Inicialment, i durant uns pocs anys, va treballar sobre microorganismes patògens per peixos, però passava ben aviat a treballar en microbiologia d'aigua relacionada amb salut humana, principalment en la tecnologia de detecció de microbis d'origen fecal que es transmeten per aigua a mostres que, per entendre'ns fàcilment, en diem ambientals, aigües netes, brutes, fangs depuradores, sediments, és a dir, mostres complexes bastant diferents de les mostres que es fan servir en medicina. I més concretament, en aquesta àrea d'activitat, ha dedicat molts anys d'esforç al que es coneix com a microbial source tracking, és a dir, en la identificació i detecció dels microorganismes que ens permeten determinar l'origen, és a dir, de quina espècie animal procedeix d'una determinada contaminació fecal en una mostra contaminada. En aquesta àrea ha estat un pioner en l'aplicació de tècniques moleculars emergents i tècniques estadístiques avançades, com per exemple les anomenades Super Vector Machine, i on és reconegut internacionalment. Més recentment s'ha implicat en mètodes de detecció de colífags, com he assenyalat anteriorment. Té més de 140 publicacions a revistes indexades, de les millors de l'àmbit de recerca, un factor H de 48, Google Scholar, editor de volums específics de revistes i llibres relacionats amb la seva activitat de recerca i autor de 6 patents. També, en el tema que presentarà a continuació, es veu clarament la seva visió de la ciència i tecnologia com una eina per a la millora de la vida de les persones. Finalment, voldria assenyalar que el doctor Blanc sempre s'implica molt en tot el que fa. Per tant, estic ben segur que també ho farà aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, crec que ja li heu donat alguna feina, i que serà un membre amb qui l'Institut en general i la secció de Ciències Biològiques en particular podran comptar. Gràcies, Joan. Bona tarda, presidents de la secció de Ciències Biològiques i de la secció de Ciència i Tecnologia, amics, coneguts i tots els assistents aquí en l'acte, i també remotament. El tema del meu discurs, que el veieu aquí projectat,
El que pretén és explicar una mica com el disposar d'una qualitat microbiològica de l'aigua ens ha permès controlar les malalties infeccioses de transmissió a través de l'aigua, aquestes que ha anomenat ara en Joan de tipus fecal-oral, i com això ens ha comportat o ens ha portat una millora del benestar social, sobretot en el darrer segle, en aquest segle XX. He dividit el meu discurs en 6 punts i una epíleg al final. El primer punt anirà sobre com aquesta aigua de consum segura ens ha transformat la població humana. Després, com el control d'aquestes malalties infeccioses ens ha donat el que s'anomena el canvi en la sanitat i la transició epidemiològica en el segle XX. Què són aquests agents causals d'aquestes malalties infeccioses fecals orals que es transmeten per l'aigua, com les controlem els microorganismes indicadors, fer una breu història com els hem seleccionat, com hem millorat les tècniques i breument donar unes pinzellades al present, als reptes i a les perspectives que hi han de futur. Doncs, si anem al primer punt, podem veure que l'espècie humana, i tots ho sabem, ha presentat un nivell de progrés social espectacular en els darrers anys. Vivim un període de benestar social que mai s'ha aconseguit abans. Cap de les generacions precedents a les nostres han pogut gaudir-ne. Com ho podem mesurar? Hi ha uns paràmetres que ens ho permeten visualitzar. Per exemple, la mortalitat infantil. Aquí tenim una representació dels darrers 30 anys en el qual la mortalitat infantil ha baixat d'un rati de 112 morts per cada 1.000 naixements a 23 morts. Perdó. Aleshores, a part d'aquesta disminució en la taxa de mortalitat infantil, també hi ha hagut un canvi molt important en l'esperança de vida que s'ha donat en tot aquest període de temps. Des del segle XVIII fins al 2019 podem observar que hi ha hagut un increment de l'esperança de vida molt significatiu, a nivell mundial de 44 anys. A nivell d'Europa, de 45 anys. I si ens anem a l'estat espanyol, que hi ha dades del 1882 al 2019, 54 anys. Clar, aquests fenòmens s'han donat d'una manera clara i fins i tot els podíem mesurar, per si no són convincents aquestes dades, amb el que s'anomena l'índex de qualitat de benestar. Aquest índex recull tres paràmetres o tres dimensions. Una vida llarga i saludable, un accés a l'educació i un nivell de vida digna. Com poden veure en aquesta figura, els països desenvolupats de l'Occident, tots ells han incrementat aquest índex en els darrers 30 anys, però és que dos països altament habitats, com són la Xina i la Índia, també ho han fet, han duplicat aquest índex en els darrers 30 anys. Bé, a què és degut això? Jo sóc dels que opinen que la revolució científica d'aquests darrers 200 anys i la transferència sistemàtica dels resultats de la ciència a la societat ens ha portat a un nou escenari. Un nou escenari que s'ha vist impactat en la salut pública. Per exemple, unes contribucions com són el descobriment, però també la disponibilitat i l'accés als antibiòtics per part de la població, o el disseny de vacunes i sobretot també els plans nacionals i internacionals de vacunació, conjuntament amb la disponibilitat d'aigua potable pel consum humà i pel sanejament de les aigües residuals, han estat essencials per a aquesta millora del benestar, per disminuir la mortalitat d'una manera significativa causada per les malalties infeccioses. Això ha provocat també un increment de la població humana. Han passat de 2.500 milions de persones durant l'any 1950 a 8.000 milions aquest novembre del 2022, 72 anys només, per incrementar la població humana i ha tingut que veure aquestes accions en salut pública. Les projeccions són que el 2030 trepitjarem els 8.500 milions, jo crec que els superarem, i per final, a mitjan segle XXI, els 10.000 milions, i per final de segle, els 11-12.000 milions, i tot això que la velocitat de creixement de la població sembla ser que s'està frenant. No seria correcte no considerar també d'altres factors que han contribuït. Per exemple, l'increment significatiu de recursos agrícoles i ramaders. Aquestes dades provenen de la FAO i m'he entretingut a agafar aquest índex de producció d'aliments, he agafat en valor, en color verd, la producció total d'aliments, però també he agafat uns aliments significatius, els cereals, la carn i la llet. I si es fixen, la pendent creixent es dona amb tots ells. Ha hagut un increment de producció agrícola en 60 anys del 370% i només un 12% d'increment de terres de cultiu. Per tant, veiem que hi ha una sèrie de fenòmens que ens estan portant, gràcies a aquesta revolució científica tecnològica, a una millora substancial per a tot el planeta i per a tots els ciutadans de benestar social. Tot i així, com tots vosaltres bé coneixeu, les Nacions Unides van marcar el 2015 uns objectius de desenvolupament sostenible, marcant uns punts crítics, en concret 17 objectius a aconseguir. L'objectiu número 6
pretén garantir la disponibilitat i la gestió sostenible de l'aigua i el sanejament de les aigües residuals per a tothom. Aigua potable per a tothom i sanejament de les aigües residuals per a tothom. A l'informe d'aquest juliol ens mostrava aquest quadre que jo he adaptat a la nostra llengua i es veu que des del 2015 al 2020 s'han fet esforços considerables en proveir aigua potable, en sanejar les aigües residuals i en proveir d'higiene que s'anomena bàsica per tots els ciutadans del món. Bé, la projecció una mica potser desalentadora per al 2030 és que serà molt difícil aconseguir aquests objectius. Hauríem de quadruplicar, com veuen aquests triangles colorejats per cada una d'aquestes temàtiques, serà molt difícil d'aconseguir. Per tant, ja s'estima per part de les Nacions Unides que el 2030 encara hi haurà 1.600 milions de persones sense aigua potable, 2.800 sense aigües sanejades residuals i 1.900 sense una higiene bàsica. Quan parlem d'higiene bàsica estem parlant de que molts dels ciutadans no tindran accés a rentar-se les mans o rentar-se la cara amb aigua i sabó. Bé, la població creix, ens estem aglutinant en ciutats, la demanda quan ens aglutinem en ciutats d'aigua és molt més elevada, la indústria, l'agricultura, l'energia ens estan demanant més aigua, però també això queda encara molt més agreujat per la degradació dels ecosistemes, l'escassetat degut a l'escalfament global i una modesta, molt modesta inversió en determinats llocs amb sanejament i potabilització de l'aigua. Ens trobem que necessitem l'aigua per viure, però necessitarem l'aigua per sobreviure. I les incerteses més enllà del 2030 ens portaran, sense cap mena de dubte, al control de les malalties infeccioses de transmissió de l'aigua, sobretot les de tipus fecal o oral, que hem tingut que regular els anys anteriors, continuaran sent un element decisiu pel benestar de tothom i, a lo millor, fins i tot, per una supervivència llarg recorregut de l'espècie. Passarem al segon punt. En aquest segon punt anem a veure com el control d'aquestes malalties infeccioses de transmissió a través de l'aigua ha determinat un canvi que anomenem la transició epidemiològica. Hi ha diferents microorganismes que provoquen aquestes malalties infeccioses i que molts d'ells han provocat epidèmies destacables al llarg de la història, condicionant la història de la humanitat. I hi ha un factor que comparteixen totes elles, aquestes epidèmies, que hi ha habitualment un creixement demogràfic, una concentració humana i un increment de la mobilitat. No totes aquestes epidèmies estan causades per malalties de transmissió a través de l'aigua, però aquests factors sí que coincideixen. Per exemple, en els segles XII i XIII va haver un inici de concentració en nuclis urbans, va haver un increment de les rutes comercials, va haver un increment, va aparèixer la navegació d'altura i va donar més mobilitat. Aleshores, trobem que els patògens de transmissió fecal-oral amb aquestes circumstàncies es belluguen molt més ràpidament i són molt més fàcilment transferibles. Hi ha una classificació d'aquestes epidèmies, que inclou també aquestes de transmissió fecal-oral, que fa la doctora Isabel Moll, en què parla que hi ha com tres grans cicles d'epidèmies des de l'edat mitjana fins a la darrera epidèmia de la Covid. El primer cicle és el cicle de la pesta, dels segles XIV al XVIII, comença amb la pesta negra del 1348, continua amb un brot de pesta a Marsella, a principi del final, principis del segle XIX i fins i tot fins al segle XX, hi ha brots de pesta a Catalunya, a les Balears i el 1910 a València. Evidentment, no estem parlant d'una malaltia de transmissió fecal-oral. Després va el cicle de la verola. El cicle de la verola és el segle XVIII, va acompanyat d'epidèmies de tifus, de febres tifoides, de paludisme. I aquí hi ha un fenomen que l'hem tornat a veure i viure en aquests darrers anys amb la pandèmia. És que tot i haver una vacuna contra la verola, va haver una resistència en acceptar la vacunació per part de la població en aquell moment. Per tant, no és nou el comportament que tenim els humans i que hem tingut amb aquesta darrera pandèmia. Per últim, tindríem el cicle de la còlera, el segle XIX i entrats en el XX. També anava acompanyat de febre groga, de febres tifoides. I ens trobem que aquí a casa nostra, a les terres catalanes, doncs, hi ha brots de còlera molt importants a València, a les Terres de l'Ebre, on el doctor Jaume Ferran i Clua va poder provar la seva innovació amb les vacunes en aquell moment. Els brots de còlera els tenim encara en el segle XXI, en el Vendrell, en 1911, i les febres tifoides molt importants a Barcelona l'any 14 i 15 del segle passat. Quan comencen a minvar aquestes epidèmies, que aquestes sí que són de transmissió hídrica a través de contaminació fecal-oral? Doncs en el moment que Europa, durant els finals del XIX, però sobretot al principi del XX, comença a incorporar-se la potabilització de l'aigua i la distribució de l'aigua potabilitzada i la recollida controlada i el sanejament de les aigües residuals.
Clar, potser aquesta caracterització no ens ajuda a identificar aquests patògens que es transmeten, però sí que ens pot ajudar a veure quines són les vies de transmissió per identificar quins són aquests patògens que vindran per la via fecal-oral a través de l'aigua. Hi ha diferents vies de transmissió, molt breument, hi ha la transmissió directa, persona a persona, seria el cas, per exemple, d'un virus de la sida o un èbola, que una persona infectada li transmet a una altra persona que no està infectada. Aquí també hem d'incloure, dintre les de directa, les de transmissió zoonòtica d'un animal a una persona. Després tindríem les de transmissió indirecta i aquí apareixen les de transmissió fecal-oral, que una part d'aquests excrements contaminats procedents d'una persona infectada serà el responsable de transmetre a través de l'aigua o a través dels aliments aquest agent causal de la malaltia a una persona no infectada. En les indirectes també tenim els que es transmeten per l'aire. Amb la tos, els esternuts de la persona infectada queda flotant en l'aire el patogen i quan torna a passar per aquell entorn una persona que no ha estat infectada pot capturar-lo. O també anomenem indirectes els que es transmeten per objectes inanimats, el que s'anomenen els fumites. Poms de les portes, passamans, tecles dels ordinadors, etc. etc. Per últim, tindríem les malalties de transmissió per vectors. Hi ha un organisme que és el transportador del patogen de la persona infectada o no infectada. I pensem moltes vegades com aquest element transportador, aquest organisme transportador d'un insecte. Pensem en els casos de la malària o fins i tot la pesta que comentava abans. Bé, com veuen nosaltres, o en aquesta temàtica i el nostre grup de treball de recerca, ens hem focalitzat sempre molt en les de transmissió fecal-oral que es belluguen o es mobilitza el patogen a través de l'aigua. I han tingut una funció, el control d'aquestes malalties, essencial en el segle XX perquè es doni la transició epidemiològica, per canviar les raons de mortalitat de la població humana d'una manera substancial en el segle XX. Els hi posaré com a exemple el que ha passat a l'estat espanyol. En aquest treball de Robles i col·laboradors ens presenten la situació que tenim durant el segle XX a Espanya i donen dos paràmetres. Per un costat tenim el que és la taxa de mortalitat infantil i l'esperança de vida. Fixen-se com a voltants de l'any 1950 hi ha una baixada molt marcada de la taxa de mortalitat infantil i una pujada significativa de l'esperança de vida. A què és degut això? Doncs si continuem observant el treball d'aquest grup, fixen-se ara en els habitatges sense aigua corrent que hi tenim en els anys 50 o els habitatges que no presenten excusats. Estem parlant que hi tenim que als anys 50, a Espanya, un 66% d'habitatges no tenien aigua corrent, però l'any 90, 1,26 només. Per tant, hi ha una baixada molt significativa de la disponibilitat d'aquests habitatges amb aigua corrent. I pel que fa a habitatges que no tenen excusats, hi ha un 58% d'habitatges que no els tenen l'any 50 i baixa un 3% l'any 1990. Bé, el que s'observa també que als anys 50, com veuen a la línia blava, hi ha un increment molt substancial de nuclis de població de més de 100.000 habitants. Aquí tenim una clau perquè es corregeixin aquestes malalties de transmissió fecal-oral. A l'aglutinar-se la població, imprescindiblement les urbanitzacions fan que s'implanten xarxes d'aigua potabilitzada i el que són les xarxes de sanejament de les aigües residuals. Per a dir que hi ha molta inversió en aquest moment a nivell de les institucions públiques i privades, però hi ha un altre fenomen interessant que és una mica divertit en aquest treball, que el poden veure aquí, aquest paràmetre marcat amb color verd, que és el nombre de vehicles matriculats. Els autors utilitzen per dir que hi ha un increment de la capacitat econòmica de la població. Per tant, el control d'aquestes malalties de transmissió fecal-oral ve molt lligat a la disponibilitat de l'aigua potable i ve molt lligat també al sanejament de les aigües residuals. Això fa canviar les mortalitats, no només a Espanya, sinó a Europa i arreu del món, les mortalitats més importants que es donen a la població humana. Així ens trobem que si eren les malalties infeccioses durant molts anys, a partir del segle XX canvia el perfil d'epidemiologia del país. Ja no són les malalties infeccioses, sinó que són malalties cardiovasculars, càncers, malalties degeneratives, accidents de trànsit, etc., el que causa les principals mortalitats a la població humana. Ens trobem ara, que anem cap al segle XXI, que ens enfrontarem amb un repte molt similar al del segle XII i XIII. La població està creixent, s'està concentrant, el 70% de la població, hi ha estimacions que el 2050 viurà en nuclis urbans, la mobilitat ha incrementat moltíssim i, per tant, tornaran a jugar un paper molt important la transmissió de patògens infecciosos a la població humana.
Quins són aquests agents causals d'aquestes malalties de transmissió fecal-oral? Bé, han de tenir unes característiques per englobar-se dintre aquest grup. Són agents infecciosos, capaços de replicar-se amb l'hoste. Han d'estar presents en el contingut intestinal dels humans, dels animals, però també en els residus fecals ambientals, ja siguin d'origen humà o d'origen animal. Estan presents en l'aigua residual i amb diferents tipologies de l'aigua quan hi ha contaminació fecal. Tenim que tenir evidència epidemiològica documentada de la seva infecció, de la seva malaltia i la mort. Tenen que infectar a través del tracte intestinal i no replicar en els residus fecals o en les aigües contaminades fecalment. És important també conèixer la seva relació dosi-resposta de la infectivitat. Com veuen totes aquestes característiques, descarten immediatament que la darrera pandèmia que hem tingut del Covid-19 amb el virus SARS-CoV-2 no és un patogen de transmissió fecal-oral a través de l'aigua. I per això ràpidament es va informar de que no era aquesta la via que utilitzava i tot i que havíem de tenir cura de les aigües, no era la raó per la qual es transmetia o la via per la qual es transmetia. Bé, els humans hem anat tenint cura de controlar les aigües que bevem i les aigües residuals que generem. Ens trobem que... Perdoneu. Ens trobem que ja en l'antiga Mesopotàmia, amb les illes Òrcades d'Escòcia, 3.000 anys abans de Crist, a l'antic Egipte, 2.000 anys abans de Crist, hi havia una certa gestió de l'aigua pel que fa a utilització de latrines o sistemes de drenatge de les aigües. A Grècia comencen els principis conceptuals de la gestió moderna que tenim ara de l'aigua de consum. És l'imperi romà que fa créixer aquests sistemes en la distribució de l'aigua potable, els banys, la separació diferencial d'aigua residual. Però el que és l'associar el sanejament amb la malaltia no ve fins al segle XIX, coincidint amb l'explosió o la gran contribució als grans avanços científics en el camp de la microbiologia. El punt d'inflexió el trobem amb una epidèmia de còlera a Londres, 1854. Dos doctors, el doctor Snow i el Whitehead, utilitzant la cartografia de la ciutat i les morts que hi havia, observen que el lloc on hi havia més morts per còlera era tot just amb una infraestructura que havia una estació de bombeig de l'aigua potable que estava sota les canonades de les aigües residuals que anaven gotejant sobre aquesta estructura. Bé, al segle XIX, aquest aspecte de gestionar o eliminar controladament les aigües residuals i gestionar l'aigua corrent ja s'anava implantant als Estats Units i al Regne Unit. Va ser el gran despertar sanitari que Europa es posa en marxa al voltant del 1850-1870, però començant pels barris benestants de les grans ciutats. A Catalunya estàvem envoltats de brots de còlera, de tifus i d'altres malalties. Barcelona va tenir un brot de còlera l'any 1854, havia triplicat la població, estava encara emmurallada i la font d'abastament principal era el rec Condal, construït en el segle XI, més aviat per fer funcionar els molins hidràulics i utilitzar les aigües sobrants pel rec. No és aquí a casa nostra, a Barcelona, l'any 1893, que en l'elaboració d'un pla de reforma de subsol per l'enginyer Pere García Faria, se li acut anar al registre civil i agafar les dades de mortalitat i ho associa o ho relaciona amb la xarxa de clavegram que en aquell moment havia a Barcelona. I se n'adona que hi ha moltes més mortalitats a la ciutat de Barcelona allà on no hi ha xarxa de clavegram. Aquesta experiència que podem comentar aquí a casa nostra es dona pràcticament a tota Europa i les ciutats que comencen a estructurar-se durant el XIX ja contemplen aquest sanejament d'aigües. Ara bé, a nivell mundial, en aquest moment, encara no es plantejava fora de les grans ciutats. Quan s'extén d'una manera ja completa a qualsevol acumulació humana? Doncs hem d'esperar-nos l'any 30-40 del segle XX. Aleshores, ja d'alguna manera, les xarxes d'aigua potabilitzada i de clavegram ja existeixen arreu del món o es van implantant arreu del món. A casa nostra, la primera planta depuradora d'aigües a l'estat espanyol va ser a Reus, l'any 1937, en plena Guerra Civil. I és la planta d'aigües residuals que encara ara crec que s'anomena del Molinet. Bé, evidentment, aquest escenari, com podem veure en aquesta gràfica, que ens dona una relació de les morts per diarrea degut a que l'aigua potable no és segura i el sanejament és inadequat, ha arribat fins pràcticament als nostres dies. El 2016 es van registrar més de 800.000 morts en el món deguts a quadres diarreics deguts a l'aigua potable no adequada i a un mal sanejament de les aigües. Si avancem, en les dades més recents de l'OMS, l'aigua potable la tenen en el 2020 74% de la població mundial, 2.000 milions no la tenen, 8 d'aquests 10 ciutadans que no la tenen estan en zones rurals.
Pel que fa al sanejament, aquí també ho han reflectit, el 54% de la població mundial només té sanejament d'aigües residuals, 3.600 milions no tenen aquest sanejament, 500 milions d'aquestes persones encara de fer que anar a l'aire lliure, per tant la situació és complicada. Ja veuen que tots els mapes pràcticament tenen una distribució similar, perquè tant pel que fa a les aigües potables com el sanejament s'acumulen aquestes situacions més greus a la Llatinoamèrica, al continent africà i a zones, a alguns països de l'Orient Llunyà. Pel que fa a la higiene bàsica, aquí tenen representat on és més greu la situació. El 71% de la població mundial té instal·lacions bàsiques per rentar-se les mans amb aigua i sabó, però hi ha 2.300 milions de persones que no disposen ni d'aigua ni de sabó a casa per poder-se rentar ni les mans ni la cara. Bé, la situació és complicada. I com és que ocorreix tot això? Bueno, tenim una gran diversitat de patògens que es transmeten d'aquesta manera. No pretenc ara anar a relacionar-los tots ells, després tenen, si els interessa, la publicació d'aquest discurs i trobaran aquesta informació. Però la diversitat que tenim és considerable. Tenim alguns de tipus bacterià, el vibre còlera, salmoneles, sigeles, etc. També tenim de tipus víric, des de enterovirus, adenovirus, norovirus, virus de la poliomielitis, i tenim també de tipus parasitari, des del que són els protozous, giardia, criptosporidium, com fongs, com microsporidis, o nematodes, com pot ser ascaris. Tots ells causen malalties molt diverses. El repte que apareix és com controlem aquests més de 400 patògens que ens transmeten via fecal oral a través de l'aigua. Doncs la vigilància analítica és econòmicament, tècnicament i logísticament inviable si volem controlar tots aquests. Aleshores, què hem de fer? Doncs el que s'ha fet al llarg dels anys, la solució ha estat seleccionar uns microorganismes que ens indiquen de la presència dels patògens. Aquests microorganismes indicadors els podem utilitzar amb diferents funcions i per això, quan anem a buscar-los, veurem que els classifiquen de diferents maneres. Per exemple, els microorganismes indicadors que ens donen informació sobre un procés. Aquests mesuren l'efectivitat d'un procés de tractament, d'una cloració, d'un ultravioleta, d'un sistema de filtració. Llavors tenim els microorganismes que anomenem índexs. Aquests ens assenyalen la presència d'un patogen i a més ens donen una mesura de la contaminació fecal de l'aigua. I per últim, molt interessants són els microorganismes models. Aquests ens permeten experimentar, comprendre com són determinats fenòmens biològics molt particulars i ens estan informant de com es comportaran d'altres organismes, els patògens. Per exemple, jo puc agafar una Escherichia coli per entendre i comprendre com es comportaran els patògens bacterians, però no la puc utilitzar com a model per entendre un patogen víric o un paràsit. A la definició de microorganisme indicador ha estat molt discutida al llarg dels anys, però ara hi ha un ampli consens en la comunitat científica que ha de reunir unes característiques per ser seleccionat aquell microorganisme com a indicador. Aquí les tenen relacionades. Moltes d'elles són de sentit comú. Ha d'estar present si és el patogen i ha d'estar absent quan no hi sigui el patogen en aquella aigua. Ens ha d'informar del risc per la salut. Ha d'estar present en un nombre més elevat que el patogen. No s'ha de multiplicar en l'entorn natural. Ha de tenir una persistència en l'ambient similar o major que el patogen, ha de ser menys resistent que el patogen als processos de desinfecció i de tractament de l'aigua. Evidentment, no ens interessa un microorganisme que sigui patogen per minimitzar el risc dels analistes quan fan els assajos i el que voldrem i li demanarem és que el poguéssim detectar per mètodes fàcils, ràpids, barats i que poguéssim estandarditzar. No m'extendré en com s'han seleccionat aquests microorganismes ni com s'han desenvolupat els mètodes i els procediments. També en el text poden trobar una cronologia molt detallada de com s'han anat millorant els llargs del temps. Aquí em limitaré a parlar de quatre etapes diferencials que s'han utilitzat, metodològiques, per seleccionar aquests microorganismes. Al principi es van utilitzar característiques del metabolisme per créixer-los d'una manera selectiva i diferencial. L'any 1880 es va començar a utilitzar la enumeració de bacteris totals heteròtrofics presents en l'aigua. I es va veure que no era un paràmetre molt adient. En Theodor van Escherich, l'any 85, aïllant uns bacteris d'excrements de nens amb alletament, va començar a utilitzar aquest bacteri que va anomenar Bacillus coli per anàlisis bacteriològiques rutinàries en l'aigua potable a Londres. I donava força bons resultats. Al cap d'uns anys es va rebatejar el nom d'aquest bacteri com Escherichia coli, fent honor a la persona que la va aïllar. Bé, van haver moltes contribucions. Jo avui aquí només he agafat algunes. Per exemple, la campana de Durham. Herbert Durham, se li va ocórrer, incorporar una campana de cristall en forma tubular, que podem veure en aquestes imatges d'aquí,
Els mètodes que s'estaven utilitzant en aquell moment és afegir un sucre als medis de cultiu, de manera que quan el bacteri que volem detectar utilitza aquell sucre, fermenta, ens fa baixar el pH del caldo de cultiu o del medi de cultiu, hi ha un indicador de pH i canvia de color. Per això veuen un diferent color. Bé, el cas de la campana de Durham el va afegir perquè, a més, aquesta campana que veuen en aquesta posició, en aquesta fletxa, el que feia era recollir la producció de gas. Per tant, en aquest cas, si es fermentava un sucre i, a més, es produïa gas, això ens orientava a identificar un microorganisme que fos del nostre interès. En aquest cas, el Bacillus cocci. El mètode Wurz va fer una aproximació similar, però amb medis sòlids en plaques de Petri. El 1900 se determina el grup dels bacteris coliforts per agrupar tots aquells que s'assemblaven al Bacillus cocci, però es va veure que no tenia una associació molt bona amb la contaminació fecal. Els serveis dels Estats Units de Salut Pública desenvolupen un mètode matemàtic per calcular el número d'aquests microorganismes, indicadors. El 26 es cultiva per primer cop els bacteriòfags, els virus que infecten bacteris que tenim al nostre intestí, i ja es proposen que potser podrien ser utilitzats en un futur. El 48 pràcticament ja no hi ha discussió de que Escherichia coli era un molt bon indicador de contaminació fecal. Es basa sobretot en la seva identificació amb què creix a 44 graus, fermenta la lactosa i és indol positiu. I se separa d'altres grups de coliforts, els fecals i els totals. I l'any 1980 crec que és important destacar perquè es estandarditzen els sistemes de numeració i de detecció dels bacteriòfags que afecten a les poblacions bacterianes que tenim al nostre intestí. Aquí va participar molt intensament el nostre grup de recerca, tant en la recerca prèvia com el desenvolupament d'aquestes tècniques. Bé, si anem progressant, el que es va incorporar per millorar la detecció i la numeració dels indicadors va ser inhibidors específics. Un d'ells és, per exemple, aquest d'aquí, el lagar de McConkey, en el qual podem veure que es visualitzen molt bé les colònies d'Escherichia coli, i el que va fer, en aquest cas, el seu dissenyador, Alfred McConkey, és afegir sals biliars i cristall de violeta que inhibeixen algunes poblacions, els grams negatius, i puc veure millor l'indicador. Similarment, a Alemanya es fa una altra estratègia per compensar d'alguna manera o competir amb el nombre més probable que havien fet els americans, que és filtrar les mostres d'aigua sobre una membrana i col·locar la membrana sobre un medi de cultiu. Van dissenyar aquest medi de cultiu que també porta uns inhibidors del creixement, sulfit sòdic i fucsina bàsica, per també, com veuen, fàcilment poder visualitzar aquestes colònies d'Escherichia coli amb molta senzillesa. El 57 hi ha el mètode produït per Slanes i Barley, que fa el mateix, que em permet visualitzar i comptar amb facilitat els estreptococs fecals, perquè són les altres poblacions queden inhibides a l'àcida sòdica i ells no. I l'any 80 hi ha una gran explosió de medis utilitzant diferents inhibidors per poder valorar diferents grups microbians. Bé, l'altre procediment que es va utilitzar és en el moment que disposem de sistemes cromogènics i fluorogènics per detectar l'activitat d'enzims en concret. Així tenim, per exemple, que la beta-galactosidasa i la beta-glucuronidasa ens serveixen com a enzims indicadors de la presència de coliforts totals o Escherichia coli. I s'ha traduït amb la fabricació d'aquests medis, que, com veuen vostès, ens faciliten moltíssim les colònies d'uns colors o d'una fluorescència que em permetin identificar amb facilitat l'indicador. També el mateix ens trobem amb el que és alguns altres enzims, la fosfocetolasa associada als bifidobacteris, que ens dona una fàcil identificació d'aquests organismes, o la fosfatasa alcalina àcida, que em permet una detecció de Clostridium perfringens quan l'afegeixo en els medis de cultiu. A més, la darrera contribució que ha hagut metodològica ha estat els mètodes moleculars, basats principalment en seqüències específiques del 16-RRNA per detectar aquests microorganismes indicadors, els bacterians, sobretot. Hi ha una explosió també significativa durant els anys 20 d'aixecar indicadors moleculars per determinar l'origen de la contaminació fecal. Això arrastra l'aparició de moltes tècniques moleculars al voltant d'aquesta nova demanda que hi ha per identificar qui ha contaminat l'aigua. El 2010, sobretot els darrers 15 anys, ha hagut una gran proliferació de tècniques moleculars, sobretot PCRs quantitatives específiques, no només pels indicadors microbians, sinó també per diferents patògens per a utilitzar-los de manera rutinària. El que passa és que aquestes tècniques moleculars tenen uns reptes, unes limitacions molt importants. Una d'elles és la dificultat per estandarditzar aquests mètodes. Hi ha serioses dificultats per estandarditzar-los i no ens aporten informació sobre la infectivitat, que és essencial per determinar el risc. Bé, quin és l'escenari que ens trobem actualment? Doncs l'escenari que ens trobem actualment el podem resumir en com està la legislació.
Fa 2 anys s'ha canviat la legislació de les aigües de consum a nivell europeu. El 10 de gener es va publicar la transcripció aquí a Espanya. Aquí els poso la llista d'indicadors. Només faré una ressenya. Han aparegut els polífags somàtics, són els indicadors vírics. Fins ara, els darrers 100 anys anteriors, només hi havia indicadors bacterians i se'ns escapaven els brots causats per virus. Probablement recordaran un brot gastrointestinal molt important que va haver a Andorra, a Arinsal, el 2016, i es complien tots els paràmetres dels indicadors bacterians segons la normativa i era un brot de norovirus. Probablement, si en aquell moment s'hagués incorporat o haguéssim disposat d'aquest indicador per regulació, ens haguéssim estalviat aquest brot per controlar aquella situació. El mateix està passant amb d'altres matrius d'aigua. Per exemple, a les aigües regenerades s'han establert aquests 3 indicadors que veuen aquí, l'Escherichia coli com a indicador bacterià, els colífags com a indicador víric i les espores de Clostridium o de bacteris sulfits reductors com a indicador de paràsits. A poc s'estan actualitzant d'altres normatives, per exemple, la d'aigües de bany. Ara la bandera blava que gaudim als estius en les zones de bany es basa només en 2 indicadors, Escherichia coli i enterococs intestinals. Però tenim constatació de que el 52% de brots de gastroenteritis relacionats amb aigües de bany els han causat brots deguts a infeccions de norovirus en els darrers anys. Per tant, fora bo que en les revisions s'anessin incorporant i normalitzant i estandarditzant aquests indicadors que utilitzem. També està pendent de revisió les directives d'aigües residuals urbanes o dels llocs de depuradora quan s'utilitzen com a adob per a l'agricultura. Per tant, ens trobem que la incorporació dels colífags, els indicadors vírics, no ha vingut fins ara, fins aquest segle, a la darrera dècada. Aquí veuen, ràpidament exposat gràficament, diferents matrius d'aigua i com diferents països, pràcticament podríem dir que a la dècada del 2010, van introduint aquest nou indicador a nivell regulatori. D'altres temes que ens estan portant un repte actualment. Necessitem determinar qui ha contaminat l'aigua perquè faci el procés de correcció i assumeixi les responsabilitats. Els indicadors microbians convencionals no ens permeten diferenciar l'origen de la contaminació fecal. I necessitem determinar el risc associat a quin tipus de contaminació fecal hem rebut, perquè és diferent el risc atenent-se a la contaminació dels humans o dels animals per l'especificitat que hi ha de patogen i hoste. S'han desenvolupat indicadors per aquest origen de la contaminació fecal, com ha dit el doctor Jofre abans, els anglesos l'anomenen microbial source tracking, tant en bacteris, com en virus, com en compostos químics, com en eucariotes, sobretot amb DNA mitocondrial. Aquí a casa nostra tenim una experiència molt interessant per l'Agència Catalana de l'Aigua, col·laborant un grup d'enginyers de Girona, un grup de la Facultat de Geologia, el grup MAIMA, i el nostre grup, que vam integrar l'ús col·lectiu d'isòtops, conjuntament amb marcadors moleculars microbians, per resoldre els problemes que hi ha de contaminació de nitrats en les zones vulnerables del nostre territori, amb uns resultats molt interessants de cara al futur. Les tècniques moleculars, la metagenòmica i la proteòmica, han aparegut també dintre el que és aquest món de l'aigua. Hem dit que les tècniques moleculars en redueixen el temps de creixement i incubació, ens ho faciliten. Moltes estan basades en tècniques de PCR, anàlisi qualitatiu, quantitatiu, microorganismes indicadors i patògen, però no ens informen de la infectivitat i aquí tenen un gran repte. Per tant, no les puc utilitzar per fer anàlisi de risc. Sí que s'ha parlat d'utilitzar un criteri que és la integritat de la paret celular de les cèl·lules bacterianes i les càpsides víriques, utilitzant uns compostos intercalants d'ADN, que quan està trencat l'estructura del patogen, bloquejarien l'ADN i no funcionaria la tècnica molecular per resumir-ho ràpidament. Però això està molt controvertit perquè no hi ha manera d'estandarditzar-ho i hi ha resultats que ho contradiuen. L'estandardització, per tant, és difícil. És molt interessant el que està passant a l'estudi dels microbiomes. Per exemple, ha aparegut un nou grup de bacteriòfags, de bacteroides, que anomenem crasfeig, que s'està molt associat als humans, que s'ha proposat durant la pandèmia del Covid per normalitzar les dades de vigilància epidemiològica. També s'està utilitzant aquest indicador per valorar la variabilitat temporal i espacial de la contaminació fecal. Conèixer els microbiomes microbians associats a l'aigua ens portarà moltíssima informació per millorar aquest control de les malalties infeccioses a l'aigua. En les aigües embotellades també hi hem treballat. Amb una tesi doctoral amb les aigües de Barcelona, el nostre grup vam analitzar la variació del microbioma al llarg de tota la cadena de potabilització, o hi ha grups europeus que fan un treball molt intensiu en valorar com funcionen els digestors de llots i esbrinar aquesta gran diversitat microbiana que ens trobem. Tot això està envoltat de que la gestió de les aigües ha canviat radicalment del segle passat a ara. Abans ens basàvem en controlar a posteriori les infeccions, ara les solucions les busquem amb una prevenció. Hi ha 2 elements claus i essencials que ha estat l'avaluació quantitativa del risc microbiològic.
modelar matemàticament, calcular matemàticament quin risc d'infecció hi ha, quin risc de malaltia hi ha. I, per altra, els plans de seguretat de l'aigua que proposa l'OMS l'any 2004, que consisteixen en aplicar bones pràctiques de gestió de la seguretat de l'aigua potable, però fer-ho d'una manera organitzada i sistemàtica. Per què? Perquè el risc associat a cada patogen és diferent. Aquí veuen que depèn de la importància de la salut, la persistència, la resistència que tindrà, etc etc. Dintre els virus és diferent, però és que dintre els bacteris també és diferent, i dintre els patògens parasitaris, com són protozous o el mins, doncs també és diferent. Per tant, quin microorganisme indicador agafo? Com valoro aquest risc? Això ho hem d'estandarditzar, sistematitzar d'una manera rutinària. Quan utilitzo, per exemple, decideixo utilitzar la tècnica molecular, em veuré obligat a sistematitzar la interpretació del resultat de la tècnica molecular. A mi m'agrada molt aquest esquema que està fet per el que és l'Agència Nacional de Seguretat Sanitària d'Alimentació Francesa, en el qual ens diu, mira, si fas una tècnica molecular i et dona positiu, primer mira la robustesa, la solidesa d'aquesta tècnica molecular si t'ha donat un positiu. Si confirmes aquest positiu, aleshores mira aquests quatre criteris, d'altres dades paramètriques, dades epidemiològiques, dades d'infectivitat. Si cap d'aquests criteris ocorreix, probablement no hi ha importància en aquest resultat positiu que tens d'aquesta tècnica molecular. Ara bé, si algun d'aquests criteris es dona positiu, vigila perquè pot haver la presència d'un perill que hauràs de confirmar i controlar. Si no tens cap dada que t'ho recolzi, doncs podríem dir que no és interpretable aquest resultat positiu. Sistematitzar aquest tipus d'anàlisi ens ajuda molt a fer un bon ús dels indicadors i de les tècniques. Aniré acabant. Aquest concepte probablement molts de vostès l'han sentit, el One Health. És analitzar la salut en diferents punts de mira, d'una manera integrativa. La salut ambiental, la salut de les persones i la salut dels animals. No entraré ara a explayar-me en això, però sí que voldria reivindicar avui breument que ens ha menjat una part de la frase que es va encunyar el 2007 per aquestes quatre institucions que veuen aquí. Aquestes quatre institucions van dir un món, una salut, no només One Health. Perquè si l'aplico al meu territori i no tinc en compte que el territori veí no l'estan aplicant, no em servirà de res. Per tant, el missatge complet potser l'hauríem de recuperar, és un món, una salut. Això també ens afecta a l'aigua. A l'aigua ha passat a ser un anàlisi, també hem de fer un anàlisi integratiu. De què? De les diferents matrius d'aigua que tenim. Tenim aigües de superfície, dels rius i dels llacs, tenim aigües de reutilització, aigua de la tempesta, aigua dels freàtics, i hem de treballar-la conjuntament. Per què? Per tenir sostenibilitat a llarg termini, per respondre a les necessitats de les persones, però també del medi ambient. Si no analitzem d'una manera col·lectiva aquestes aigües, no podrem resoldre els problemes que s'està enfrontant la humanitat durant aquest segle. Analitzar-la conjuntament també ens permet polir les diversitats i la complexitat de percepcions que tenen les persones arreu del món. Per exemple, a l'Europa del Nord o al centre d'Europa, tenen una percepció de l'aigua diferent dels països de la Mediterrània. En el debat de com canviem les normatives d'aigües de bany, doncs nosaltres veiem les aigües de bany amb unes platges a Barcelona que es banyen de 4 a 6 milions de persones. I una persona del nord d'Europa o del centre d'Europa té unes zones de bany que es banyen uns pocs milers de persones. Les percepcions són diferents i es traspuen a les legislacions, a les regulacions i al desenvolupament de la tecnologia. Això és important poder-ho tenir en compte a l'hora de fer una anàlisi global del recurs hídric. Clar, ens comporta seleccionar indicadors. No serveix que només triem indicadors per controlar un tipus de matriu d'aigua. Hem de tenir indicadors per tots els matrius d'aigua si fem una anàlisi integratiu d'aquests recursos. Per últim, hi tenim el que s'anomena l'era digital. Estem en plena era digital. Els darrers mesos tothom parla de la intel·ligència artificial per escriure fins i tot articles de recerca, que m'he quedat sorprès que hi ha una revista que accepta articles de recerca amb el xat GPT. Però vaja, estem a l'era digital. Hem passat de l'era industrial a la nova economia del coneixement. La informació és un recurs decisiu i quan es treballa ens dona coneixement i el coneixement ens transforma el món, com no ens havíem imaginat mai. Doncs bé, l'aigua també es veu afectada. La digitalització integral de la gestió de l'aigua, col·loquialment li estem anomenant l'aigua digital. No ens confonguem que pensem que ara l'aigua és amb xips. Ha canviat el pensament, ha canviat i s'està transformant i modificant el sector industrial, el sector econòmic, l'administració, etc. Per exemple, s'estan explotant ja dades de les conques d'una manera integral, la interacció amb les conques veïnes, s'estan desenvolupant models de predicció i mapatge de recursos hídrics en temps real, s'està integrant dades meteorològiques, dades d'humitat, dades de conreus per incrementar la productivitat agrària.
Estan intensificant el desenvolupament de sensors, la robotització i l'automatització de processos. S'està minimitzant el manteniment i l'optimització de les xarxes de distribució i de sanejament. En simplifica processos, reconfigura serveis, crea nous mercats, nous models de negoci en l'aigua. S'està fent una gestió intel·ligent de les inundacions i les sequeres i, evidentment, no ens podem escapar aquí els que ens dediquem a la microbiologia de l'aigua i la salut, que hi ha una evolució i una predicció del risc sanitari de recursos hídrics en temps real. Permeti'm aquí que els hi faci un apunt d'una contribució que han fet al nostre grup de recerca. Vam desenvolupar un sistema molt ràpid de poder detectar els indicadors vírics, els colífans. Això va fer el grup de recerca, va fer una patent i la va llicenciar a un spin-off que van crear, que li van posar el nom de Bluefetch. Doncs bé, en aquest treball, conjuntament del grup de recerca amb la nova biotecnològica, vam incorporar coneixement de diferents camps, que és com a mi em sembla que estan en la ciència actualment. Vam incorporar coneixements de biologia molecular, dinàmica de creixement de la bactèria hoste i el virus, anàlisi de compostos cromogènics, diferents polímers plàstics per utilitzar-los, anàlisi d'imatges, visió per ordinador, algoritmes de càlcul que ens facilitessin donar una concentració dels virus i sistemes informàtics. Tot plegat, he trigat més del temps que necessita el sistema per donar-los el resultat de quants virus hi ha en una mostra. Tot plegat el que has explicat acaba amb aquestes dues ampolles i aquesta safata, que és on veiem un canvi de color. Un canvi de color que detectem en una foto amb un mòbil, amb una tablet, que ens envia aquesta informació en un núvol que s'ha creat on es fa el càlcul analític i ens contesta, ens dona la concentració en pocs segons a l'analista que ho està fent. Tot plegat, diguem, 6 hores a tenir el resultat. I a més, comunica amb els sistemes digitalitzats dels laboratoris o de les empreses d'aigua que en vulguin utilitzar. Bé, l'epíleg. L'aigua, tots vostès saben que és essencial per mantenir la vida al planeta, però també és la matriu que transmet als agents causants de malalties infeccioses. L'aigua dolça com a recurs de fàcil accés que ens permeti garantir una qualitat sanitària és limitada en el planeta. Disposar d'aigua potable, sanitàriament segura, és una de les contribucions més significatives que ha hagut a la civilització humana i és absolutament necessària pel benestar social. Controlar, eliminar els patògens que ens transmeten a través de l'aigua ha contribuït a una transformació sanitària i a una transició epidemiològica. Els processos de potabilització de les aigües de beguda i el sanejament d'aigües residuals han estat, són i seran durant tot el segle essencials. Els indicadors microbians, quan els seleccionem adequadament i millorem els seus sistemes de control d'aquestes malalties de transmissió fecal, han estat també determinants. L'aigua potable no és un recurs natural i no és il·limitat. És un bé molt preuat, no és gratuït, que tots el desitgem universal, però està sotmès a una economia de la sostenibilitat. La visió integrativa d'una sola aigua ens ha de facilitar que poguéssim continuar contribuint a augmentar el benestar social per a tothom. La nova concepció de la gestió de l'aigua digital ens ha de permetre aprofitar millor el recurs per a tots els humans i durant tot el segle XXI. Per acabar, deixem donar 3 agraïments. El primer agraïment és pel grup de recerca en el qual jo pertanyo. Aquest grup té els seus orígens més enllà de fa 35 anys. Jo tinc la satisfacció de compartir amb moltíssimes persones de 3 generacions tots aquests treballs que han anat contribuint a nivell internacional. Aquí seria un llistat molt llarg que a tots ells estic molt agraït per haver compartit tantes estones amb ells i haver contribuït tant. Poso un èmfasi a això perquè els científics de vegades tenen un personalisme exagerat. Jo no entenc en el segle XXI si no es treballa amb grups que s'implicaran en diferents coneixements i diferents àmbits. I cal, d'alguna manera, tenir-ho en compte. Sí que vull fer 2 mencions. A 2 persones que han estat els meus mentors, els meus amics, els meus companys, que he tingut molts de debats prenent un cafè, viatjant per congressos, sobretot aquests temes que els han dit. Són el doctor Jofre i el doctor Lucena, que estan aquí presents. Per altra banda, vull fer un altre agraïment. Perdó. Un altre agraïment avui, que em servirà d'exemple, en aquelles persones que ens ajuden als grups de recerca, tant la part administrativa com la part tecnològica. I els faré una petita anècdota de la doctora Mercè Dufort, que farà un any que ens va abandonar. Quan em van anomenar com a membre numerari per a aquest institut, va venir al meu despatx. Tots coneixeu com es va llogar la Mercè, i em ve al despatx i em diu: Anicet, et pregaré, si us plau, que tinguis molta cura, que el dia que fas el teu discurs de presentació a l'institut, tinguis perfectament redactat i disponible per a l'audiència del teu llibret. Tingueu molt en compte. Clar, la Mercè avui no em podrà gaudir, no sé on estaràs, però que ho pugui veure o que li arribi, però jo agraeixo a la Mercè Castells, a la Marta Fabregat, a tot l'equip que m'ha ajudat amb l'edició,
aquests dies l'equip editorial de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè ara vostès podran tenir el llibret aquí. Contínuament hi ha molta gent que ens està ajudant i jo vull agrair-los avui amb aquest acte. I per últim, si em permeten, ja que és un acte públic, agraeixo la paciència i el recolzament que sempre he tingut a la meva carrera acadèmica de la meva família. I en concret a la meva dona, la Maria, i els nostres fills, en Pau, la Mireia i l'Anna, que han tingut moltíssima paciència i tenen molta paciència en aguantar el meu ritme professional, investigador i acadèmic. Per acabar, els deixo amb aquesta foto de la font Maricel a Sitges, que resumeix tot el que els he intentat explicar. Dos brolls, dos brolladors d'aigua, un doll a l'esquerra que diu aquesta aigua no és bona per beure. I el de la dreta diu aquesta sí, però no raja sempre. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bé. Alguna qüestió? Moltes gràcies, doctor. De res. Ha estat perfecte. I a més amb, amb el discurs allà, la sortida, sí. Això ho agraïm. La Mercè estaria contenta. La Mercè estaria molt contenta. Si no t'hagués renyat. T'hagués renyat. Molt bé. Alguna pregunta? Té importància, dintre d'aquesta perspectiva, la transmissió a través dels aliments, és a dir, l'aigua de rec? Sí. Per exemple, bé, clar, l'aigua de rec és el 70-80%, sí. I de vegades també és transmissora de contaminants, no? Sí. Quina importància sí, té? Ha sortit un moment, ha anat molt ràpid, però el que és l'aigua de rec, per exemple, l'aigua de reutilització pel rec, està classificada, es diu classe A, que és la de màxima qualitat, i té uns requeriments molt importants al control microbiològic d'aquesta aigua, a nivell de regulació. Sí, clar, està categoritzada classe A, classe B, classe C, i la classe A que s'ha d'utilitzar o es pot utilitzar pel rec d'aquells productes que en la cadena tròfica pràcticament van directament al consum, les exigències microbiològiques són molt elevades. Té una importància considerable. I se segueix del mateix nivell? Se segueix el seguiment? Sí, se segueix, s'ha de seguir el control, sobretot pels processos de tractament d'aquestes aigües regenerades, per arribar a uns valors d'eliminació significatius de la càrrega dels microorganismes. Un momentet, sisplau. Si tenim personal online i necessita. Engibibles. Molt maca la teva xerrada. Moltes gràcies. Un parell de preguntes, una a nivell popular i una altra a nivell científic-tècnic. La primera, la segona de fet. Per què us heu centrat en un sistema de detecció fàcil de colifax? Suposo que hi ha molts altres patògens que podíeu haver escollir que són necessaris, sí. Detectar ràpidament i quantitativament. Sí, perquè tal com he indicat anteriorment, si jo intentes detectar tots els patògens, els costos operatius, analítics i demés són inassumibles. Aleshores, els indicadors fa més de 100 anys que existeixen, s'han demostrat molt eficients els indicadors bacterians durant 100 anys, amb tot el progrés que he intentat explicar, i per tant, el tenir un indicador m'estalvia, em facilita, m'agilitza el procés analític per jo poder tenir controlats tots els altres. Per això ens basem en anàlisis de risc. L'indicador ha d'anar molt associat a l'anàlisi de risc. I puc obviar aleshores fer un screening de potser uns centenars de patògens que podrien ser transmesos. Aquesta és una primera raó. Clar, el debat de per què els colífags ha estat durant molts anys obert quin era el virus, el grup de virus que s'agafava com a indicador. Els colífags són uns virus que infecten bacteris que tenim a l'intestí. D'alguna manera seria l'homòleg que han fet durant 100 anys amb l'Escherichia coli com a indicador bacterià, doncs aquests tenen un comportament paral·lel molt similar que calquen el comportament i les circumstàncies en què es trobaran els virus patògens humans. Ha hagut un debat, però ja com hem vist a nivell regulatori, la pròpia OMS aconsella que s'apliquin, que complementin els anàlisis que s'estan fent amb els indicadors bacterians des de fa 100 anys. En el moment que incorpores tan sols un indicador, això ja et pot augmentar o facilitar el control d'aquests brots vírics. El grup per què ha anat en aquesta direcció? Perquè el grup va participar en els anys 80 intensament als grups d'experts d'ISO per desenvolupar la metodologia i volíem millorar-la. I hem passat molts anys buscant a veure com millorar-la. I ha estat a l'integrar coneixements de diferents àmbits. Darrerament, jo fins i tot amb els d'Institut de Fotònica els deia, vosaltres sou molt bons i teniu el sistema més ràpid, que és la fotònica, nosaltres tenim els microorganismes més ràpids que es multipliquen, que són els virus, els colífags, que en 20 minuts poden fer un cicle degeneracional. A veure si un dia ens trobem i fem una tecnologia disruptora que en 20 minuts tenim resultats, cosa que veig complicat. Però avui per avui, en 6 hores, tenim un resultat. La segona pregunta és més popular.
tenim exemples als nostres pobles que tenim fonts d'aquestes que has ensenyat i que tenia una aigua molt apreciada i la gent anava, inclús encara va, a buscar garrafes a l'aigua fins que un dia descobreix que hem estat anys prenent aigua contaminada, no? Sí. Però semblava que la gent s'hi agradava. Què hem de fer amb aquestes fonts? Sí, però els quadros diarreics que havien i de més als estius i de més eren considerables, eh? O els paràsits intestinals que apareixien als nens doncs han estat presents pràcticament fins entrats a finals dels 60 pràcticament a tot el territori català, eh? Home, ara a casa nostra jo crec que el que són tots els serveis d'aigües potables i de sanejament, Catalunya és un país bastant avançat. Ja sé que podem anar més. Jo voldria ja que haguessin terciaris a totes les plantes de sanejament i que haguessin digestors anaeròbics de llots a les plantes, però déu-n'hi-do l'esforç que s'ha fet els darrers 30 anys a casa nostra. I la qualitat, per exemple, anem al propi Llobregat, probablement pront hi veurem amb el Besòs, segons ens explica l'Agència Catalana de l'Aigua, els esforços que fan els diferents agents públics i privats han sanejat molt el territori pel que fa a les aigües. I jo crec que aquesta línia que es va començar farà uns 30-35 anys continuarà. Llavors acabarem connectant aquestes fonts a la xarxa pública? Sempre quan compleixin els requeriments sanitaris, doncs podria ser. Hi hagi aigua. L'altre doll diu que no raja sempre. Aquest és el punt. Aquest és el punt. Molt bé. Hi ha en el xat, en Jaume Bertran Petit diu, gràcies a Nisset, pot parlar-se del microbioma de l'aigua més enllà de la patogenicitat? Sí, i tant. I és molt interessant. Per exemple, els estudis que ens han posat nosaltres en col·laboració amb Aigües de Barcelona per conèixer la microbiota amb el procés de potabilització o amb les aigües embotellades, que també hi hem treballat, és molt interessant. Per un costat, hi ha empreses d'aigua embotellada, per exemple, que volen veure si poden establir una microbiota que és pròpia del seu manantial, perquè els hi plagen l'aigua. Ara no ho dirà marques, però una companyia francesa que li plagen l'aigua a l'Orient Llunyà. Llavors diu, podria d'alguna manera, ja sé que utilitzen isòtops, podria d'alguna manera el microbiota lligada al doll d'aigua que ells carreguen en base a les ampolles, identificar-ho. Jo crec que l'estudi del microbioma associat a les aigües, no els patògens, ens ha de portar informació molt interessant pels propers anys, que la podrem utilitzar. Sí, sí, completament d'acord amb en Jaume, per tant, Petit. Alguna altra qüestió? Cap més? Doncs moltíssimes gràcies. A tots vostès.